Primer m'agafaré amb la mà esquerra, el cap i el portaré cap a la inclinació. I després, amb la mà dreta, faré l'altre costat. Per seguir mobilitat d'espatlles, primer faré elevacions i descensos i després faré creuaments, un braç per dalt i un braç per baix. Per fer mobilitat d'espatlles, primer faré rotacions cap endavant i després rotacions cap enrere. Després poso el palmell de la mà amb els dits mirant cap enrere i intento acostar-me al màxim que pugui a l'armari. I després ho faré amb l'altre braç. Seguidament, amb la mà esquerra, m'agafo el colze contrari i l'intento portar cap a l'espatlla contrària. I després, amb la mà dreta, m'agafo el colze contrari i el porto cap a l'espatlla contrària.